Doncs el dia a dia és complicat, no? Complicat i a més quan tens una feina, no? Que no te dediques exclusivament a l'alcaldia i ho has de compatibilitzar a més també amb la família, no? És complicat i a més és un poble, com se sol dir, ens coneixem tots i a mi m'agrada atendre a tot el veïnat que m'ho demana, no? Però bueno, també és satisfactori veure que aquelles polítiques que tenies pensades pots anar incrementant més per millorar el dia a dia també de la ciutadania, de les berreguarines i dels berreguardins. Els projectes que hem dut endavant aquesta legislatura de Berreguard han sigut frenètics, no? Ha sigut una legislatura frenètica i a més quan veiem una legislatura que podem dir que havia estat el poble paralitzat, no? D'alguna manera, perquè la situació havien fet molt poques inversions, ens vam trobar un poble que necessitava moltíssim manteniment i a més de posar tot això al dia hem fet inversions realment importantíssimes, no? Des de les millores urbanes de diversos carrers del poble fins al canvi de les luminàries exteriors públiques a tecnologia LED, tant del casc urbà com de la platja. Hem finalitzat projectes que havien estat ahí paralitzats durant moltíssim temps, com el cobriment de la pista de bàsquet o la construcció de la Casa de Cultura. Hem emprès la modernització de l'edifici del propi Ajuntament, un edifici que necessitava una millora urgentíssima perquè és un edifici que té més de 30 anys, que el manteniment que havia dut és el que era i que hem aconseguit tindre unes oficines modernes on sobretot entra molt la llum, no? Unes oficines que creiem que és el que necessita la ciutadania del segle XXI. També hem tret d'aquest edifici, amb la qual cosa hem guanyat molt espai per als serveis públics municipals. Hem tret la biblioteca, que l'hem feta de nou en un edifici annex que vam adquirir a costa de la Casa de Cultura, i també hem construït una central de policia amb la qual cosa hem pogut traure el retén que s'ubicava en els baixos d'aquest edifici, diguem-ne d'una manera no massa digna, no? per a la policia local. Millores urbanes de primera necessitat per a les veïnes i veïns s'han fet moltíssimes, s'han complit moltíssimes reivindicacions del veïnat, des de xicotetes a obres ja més importants, i també hem incidit molt en allò que són les polítiques socials, no? Crec que el pas de Compromís per l'alcaldia el podria resumir fins i tot en una paraula, no? I és modernització.